Apartat quart. Consideracions sobre la Renaixença. Les causes profundes. La Renaixença valenciana fou, socialment, un fracàs. Deixarem ara de banda tota valoració del seu costat literari. Poc o molt important era, en definitiva, un intent de recuperació cultural del País Valencià des de premisses autòctones i inserit en el quadre natural dels països catalans. Però una renaixença com la nostra no podia quedar-se en l'estadi d'un simple moviment llibresc. La represa literària en la llengua pròpia responia a un desvetllament col·lectiu més pregon i, al seu torn, havia de convertir-se en estímul i consciència d'un desvetllament ja total. Així s'esdevé a tot arreu de l'Europa, del XIX i del XX, on hi ha un problema de minories ètniques i lingüístiques. Així s'esdevé, igualment, al Principat. La Renaixença valenciana va sorgir, en efecte, d'unes circumstàncies locals ben determinades. La mateixa excentricitat de la seva condició, en vitalitzar-se una mica, feia que el País Valencià, la seva gent, els grups sensibles a les realitats bàsiques, s'afirmés d'alguna manera de cara al centre. El romanticisme, en redescobrir el poble i la història, conduïa a donar-ne una versió cultural o almenys literària i això comportà de seguida el retorn a l'idioma vernacle. Els intel·lectuals del XVIII havien preparat el camí. L'hora dels romàntics, però, coincidia amb l'esclat de les insurgències político-socials del 800. Si la nostra Renaixença no se'ns apareix fixada fins que Teodor Llorente i Vicent Venceslau Querol s'incorporen, una pila de precursors s'allarga i omple completament la primera meitat del XIX. Una primera fornada de romàntics, Jaume Vicente, Joan Arolas, Pasqual Pérez, Vicent Boix, Tomàs Villarroya, romp el foc. Del 1841 són els versos de Villarroya que generalment solen indicar-se com la primera manifestació plenament renaixentista del País Valencià. En 1859 se celebren uns Jocs Florals a València presidits per Marià Aguiló. En 1874, Constantí Llombard comença a publicar l'almanac Lo Ratpenat. 4 anys després es fundà Lo Ratpenat i s'instauren regularment els Jocs Florals. Però tot això, que podia haver-se transmudat en un corrent revulsiu i reconstructor alhora per a la societat valenciana, va evaporar-se en la més anodina insulsesa. He dit fracàs, i ho fou en un doble sentit. En primer lloc, perquè ni tan sols com a simple fet literari, la Renaixença valenciana no aconseguí d'atraure's la societat. Mai no li ha faltat un públic a la literatura catalana al País Valencià. Ha estat, tanmateix, un públic minso i disseminat. El sucursalisme cultural era fort i la tendència castellanitzadora anava progressant. Això, és clar, entre les classes benestants, que eren, al segle passat, la clientela normal de la literatura. La major part dels homes de la Renaixença estaven intoxicats pel sucursalisme, ells també. I no sols en l'ordre polític, com veurem de seguida, sinó en el mateix terreny en què s'erigien com a renaixentistes. La llengua autòctona no arribà mai a ésser per a ells l'idioma cultural exclusiu. Tota la Renaixença catalana fou bilingüe, és clar, però al Principat el bilingüisme dels renaixentistes era conseqüència només d'una inèrcia i d'unes condicions socials objectives, mentre que al País Valencià, de més a més, era un acatament centripetista. Milà i Fontanals, escriptors bilingüe, no va tolerar que fossin bilingües els Jocs Florals de Barcelona. Els Jocs Florals de València naixien bilingües per decisió espontània dels propis fundadors. L'adopció d'ambdues llengües com a vehicles renaixentistes de cultura aboca immediatament a un repartiment de gèneres literaris entre elles. Els escriptors valencians del XIX usaren el català només per a fer versos. La prosa, erudició, narrativa, etc., l'escrivien en castellà. I amb versos, vull dir únicament amb versos, era difícil de crear-se un públic estable. Més que més, quan cap poeta local no va tenir sobre el poble una suggestió tan difosa
com la d'un Verdaguer o la d'un Guimerà. Els Jocs Florals eren la sola o gairebé la sola manifestació pública de la poesia valenciana. Es publicaven pocs llibres, en un mot. Els renaixentistes del 800 apenes es crearen uns lectors. D'altra banda, allò que poetitzaven tampoc no arribava a seduir de veres la gent. O bé repetien incessament els tòpics jocs floralescos, pàtria, fe i amor, en termes d'una retòrica buida i absolutament prevista, o bé cultivaven una altra mena de tòpics, el rural, reduït a la visió localista, característica del provincialisme de València. Llorente fou un virtuós de totes dues inanitats. Els altres es limitaven a imitar-lo. Al País Valencià, escriure versos en català durant aquesta llarga etapa renaixentista equivalia a reiterar bajanades d'una buidor inefable. Unes vegades a propòsit del rei en Jaume, pàtria, de Sant Vicent Ferrer, fe, i d'Ausiàs Marc, amor. Unes altres a propòsit de la barraca i de l'horta. Els auditoris, tant sucursalistes com els poetes, ho acceptaven de bona gana, però no s'entusiasmaven. A l'hora de llegir, de més a més, ells se'n tornaven al castellà, a Núñez de Arce, a Campo Amor, a Zorrilla, a Bécquer. Llorente, per exemple, era un home format en la millor poesia europea. Va traduir al castellà, cal dir-ho, poetes de Heine i de Verlaine i de Goethe i de Baudelaire, dels millors i més subtils romàntics francesos. Res d'això no es reflecteix en els seus versos catalans, o ben poc, i predomina l'estolidesa dels tòpics esmentats, que molt rarament, la barraca per citar un cas, se salven de les ires de la posteritat. Els renaixentistes valencians no fabricaven prosa catalana. Llur poesia, per acabar-ho d'espatllar, era insípida i enutjosa, com una llarga tautologia. El sucursalisme cultural dels valencians va seguir còmodament el seu curs. Al Principat, on la provincialització de la cultura no era menys intensa que al País Valencià, els renaixentistes van saber-la desbaratar en poc de temps. Certament, entre ells hi hagué escriptors d'una talla excepcional, cosa que no es donà entre nosaltres. Però també hi havia, en el conjunt dels literats, una intenció més definida i resoluda. Del bilingüisme passaren a l'ús sistemàtic del català, del conreu dels tòpics floralescos o rurals a la pluja europeitzant de la poesia, a totes les diversitats de la prosa. La situació valenciana era estancada, i per estancada regressiva, ja que l'elan sucursalista i castellanitzant prosseguia la seva penetració. Hom podia pensar que, al capdavall, tractant-se d'una mateixa llengua, la producció literària del Principat hauria suplert la deficiència local. No fou així. Hi havia el particularisme regional que s'hi oposava. Ja n'arribaven, a terres valencianes, de llibres catalans escrits i editats al Principat. Les publicacions valencianes renaixentistes sovintejaven les firmes dels escriptors més coneguts de l'altra banda de l'Ebre i de mallorquins, però tot això era una petita escala, sense cap repercussió efectiva en el gran públic burgès. Els burgesos llegien en castellà. El poble, per la seva banda, queda abandonat als escrits dialectalitzants. Els inesgotables setmanaris satírics i el teatre còmic eren la seva alimentació de lectura vernacla. Setmanaris i teatre creixien al marge de la Renaixença. No arrelant en la seva societat, la Renaixença valenciana fracassava. Obra de burgesos mediatitzats pel sucursalisme, mal podia donar la batalla i vèncer al sucursalisme del públic burgès. Mig castellanitzats, els uns, i mig castellanitzats els altres, la conclusió havia de ser la que fou, el marasme. Només un home de tota la Renaixença valenciana sembla tenir una intuïció més fina dels problemes i de les solucions. Constantí Llombart, autodidacte i artesà, republicà federal i bohemi recalcitrant, Llombart estava en contacte amb el poble, en formava part i podia haver obert a l'ideal renaixentista el millor camí per a la seva consolidació. L'assistència majoritària, la vinculació a l'esquerra, la saba de les extenses capes socials que no s'havien castellanitzat. Entorn de Llombart va aplegar-se una colla d'escriptors
procedents de la classe mitjana i del proletariat. Iranzo i Simón, Cebrián, Mezquita, Puig i Torralba, per dir-ho amb la irònica i afectuosa denominació d'Antoni Igual i Úbeda, ells eren els poetes d'Espardenya, ben distanciats dels altres, dels poetes de Guant, com Llorente, Querol, Félix Piscueta, Ferrer i Vinyer. Si els de Guant no captaven la burgesia, els d'Espardenya només molt superficialment van calar en el poble. Llombart, que tantes coses va fer, diccionaris, gramàtiques, revistes, etc., i els seus amics i deixebles tampoc no eren uns escriptors massa atractius. Un d'ells ho era, però, Blasco Ibáñez. Blasco, que milità de ben jove en la Renaixença per inducció de Llombart, podia haver tret la literatura valenciana de la prostració en què malvivia. Un Blasco, escrivint en català, de cara als valencians, hauria estat una base formidable. No fou així. El sucursalisme també se'l va guanyar.